El gin es de Holland gin, ¿ok? Sí, Dutch. Sí, Holland, bueno, Dutch. Té seis botàniques, que són sis plantes diferents. Six, ¿vale? Different herbs. Predomina el orange with lemon, ¿ok? Esto s'ha complicat. Això és un got rido que s'ha complicat. Sí. La particularitat d'aquest got, contra l'època, són molt... Ok, és molt que és molt curiós, com una esponja. Ah. Què passa? Quan tiren la ginebra i impregnen les parets ja no matisa tota la copa, ¿vale? Ah, que és el que passa amb això, ¿vale? Tot això és curiós. Ah. ¿Vale? Riddle cups. Riddle cups, they are big bottles, so they get impregnated, they get like soaked with the alcohol and they aromatize the whole cup. Un ganivet de ceràmica, perquè no porti gust a ferro ni a rodillar. Ceramic knife, okay, so it doesn't oxidate. Lemon. Taronja a la Xina, o con qua, també, vale? Chinese orange. Vale? Mira les flors, mira les flors. Sí, perquè aporta aromes i virtuts. Tu que fas bé. Una miqueta que m'has dit? Mig, vale? Sí, farem mig. Pell de llimona, eh? Mai suc de llimona mai, eh? Només pell. Only the skin, okay? Only the peel of the lemon, never the juice. Vale? Farem un twist, que és això. Es trencar la pell. Sí. Això serveix per extreure l'oli essencial que només ha tingut la pell de la llimona. Molt bé. Després dir essential oil o de lemon. Ok. I funciona bé. En cas de la passió. So you need a little bit of twist and shout for impregnating. No, però jo no he quitat les coses. La teva tònica serà la 1700, tu portes una tònica argentina, eh? Argentinian tònic. Rica en quinina? Sí, està elaborada en quinina recol·lectada a 1724 metres d'altitud. Okay. 1724 is actually the height at which the quinina is being collected for this one tonic. I fet en aigua del rius de la Patagònia. From Patagonia. Mamma mia. Tal vez te posaría yo una mica més, eh? Si no, serà... Sí, xingudora, no, la sento, la... O no, no, no. Posé tota no, però no, està dit. Va, ja està. Perfecte. Dos pedres de gel de glaciar de Perito Moreno, Argentina. Ata ja. Ata ja. Esto ya la colla. No, no, Perito Moreno, l'Argentina. El Perito. Vaya la enseñaría. No sé, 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 Acero alemán enriquecido con carbón de coc y estructurada en alfael, que lo ves como el ADN o la proteína. Right. Yeah. And the very important thing is the helix shape, okay? Because now you see what he does with the tonic water. Y una puntualidad, això pa picar sucre, ¿vale? Okay. Yo digo, porque la gente me digo, que es pa que s'aguanti? No, s'aguanta, pero pa això, pa picar sucre, una cosa. Vale, que no és el cas. Volta i quart, no és el cas. Volta i quart, no més, eh? Per això no pot carbón. Just one and a quarter, cert? No more or less. I know that's the magic thing. Nos quitamos los guantes. Sí, porque hace falta precisión. Y con una elegancia que raya la virtuosidad, entregaremos la copa al cliente, empezando siempre por la dama, en caso contrario, porque corresponda. Muy bien. Salud. ¿Me da uno? Cheers. ¿Qué ya tienes? Pues aquí falta la cara. Fantástico. Gracias. De hecho, la ampolleta, pues se va a acabar, ¿vale? Ah, aquella. No, aquella. Bueno.